El Comitè de Bioètica Assistencial està format per infermeres, metges, juristes, treballadors socials i representants dels usuaris de la sanitat. Tot i que no té un caràcter vinculant, ja que és un òrgan consultiu, els informes i recomanacions que fa ajuden als professionals en el seu dia a dia. Un dels principals conflictes que hi ha, sobretot en la meva unitat, diríem, seria potser els plantejaments que se fan en la limitació de l'esforç terapèutic. Fonamental és que els professionals informen els usuaris i els familiars sobre la importància del document de voluntats anticipades. Hi ha moments que hi ha que decidir i això ens ajudaria molt com a professionals a l'hora de decidir perquè saber què és realment el que vol el pacient. Jornades de bioètica assistencial com la que s'ha celebrat en l'Hospital General de Castelló ajuden a formar els professionals en aspectes ètics. El trabajo con los pacientes en el domicilio es fundamental contar con el apoyo de la familia. Por lo tanto, si queremos contar con este apoyo de la familia, tenemos que cuidar también de la familia y sobre todo de los cuidadores. Els cuidadors tenen un paper fonamental en el recolzament dels pacients i també en l'ajuda al treball de les infermeres als domicilis. Però a vegades hi ha que resoldre discrepàncies. Es fundamental cuando existe discrepancia escuchar al paciente, escuchar a la familia, para saber cuáles son sus preocupaciones, cuáles son sus miedos y permitir que lo exterioricen y a intentar intervenir sobre esa emoción. Es pretén així millorar l'assistència sanitària i contribuir a crear un entorn el més humà possible.